Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui dijous, com sempre, tots els temes damunt de la taula, tot preparat, enllestit per a que els nostres convidats analitzen l'actualitat política de la nostra ciutat. I avui també, sorpreses, cares noves, projectes nous, gent que vol aportar alguna cosa a la política ciutadana, a la política quotidiana de la nostra ciutat. No anem ja en més preàmbuls, conegam els nostres convidats en el dia d'avui, es començant per la meva esquerra, la dreta de les seues cases, Ciro Palmer, Ciudadanos, Ciutadans, bona nit, Ciro, benvingut. Bona nit, gràcies per convidar-me. Cares noves, projectes nous, és el que aspira, no?, en este cas, una candidatura nova. A veure si fem l'esperat canvi i regenerem la classe política de l'Ajuntament. Tot el que sigui aportar noves idees sempre pense que és positiu. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. Passa el temps a pressa, eh? Ja estem així una altra vegada, a preparar, a comentar, a dir i a inclús rumorejar alguna cosa que s'ha sentit per el carrer. El mes de les flores ja està ahí. Podria ser el que pot passar de tot, però d'això es tracta, no? De per lo menos veure com està testar, com està la qualitat municipal i veure com es presenta este mes de maig, que segurament més d'algú s'encomanarà la Mare de Déu. De les flores i de les cruces, que tot n'hi ha que dir-ho. Don Víctor Soler, Partit Popular, bona nit, gràcies, benvingut. Molt bona nit, gràcies per convidar-me. Una setmaneta moguda, moguda. Alguna notícia, jo penso que impactant, que ara després, si li pareix, analitzarem. Sí, Gandia sempre té una intensitat mediàtica de notícies important. Jo crec que és important que totes aquestes notícies, aquesta actualitat arriba al ciutadà per a que se faci una reflexió crítica d'allò que passa al seu voltant. Don Juan Luis Pericas, nova cara, també nou projecte, Si se puede, Gandia. Bona nit, benvingut. Hola, bona nit, gràcies per convidar-nos i així estem de nou. Estàvem comentant abans de que, bueno, quasi estem com fa molts anys en l'institut, no? Quasi. Sí, molt a prop. De molt a prop, perquè eren companys. Físicament. D'estudis. Bé, doncs comencem en el primer tema, un tema que no ha deixat mai de suscitar polèmica, és el tema, no sé si dir de la immigració, de l'empadronament, però anem a englobar-ho tot, perquè les coses clares crec que tenen un camí meridià i és el saber les coses com desenvolupen. Fa ja alguns mesos l'executiu local, el govern de Gandia, va voler que tota la gent que volia empadronar-se passara per la Policia Nacional, no físicament, però sí que averiguant si aquesta gent realment volia empadronar-se perquè els motius que tenien eren de treball, de faena, etcètera, etcètera. O, sorpresa, van eixir moltíssimes persones que venien simplement a empadronar-se per a rebre, senyor Pérez, ajudes, en aquest cas, municipals. La voz en grito, la voz en el cielo, això és il·legal, això és racista, això és xenòfobo, jo pense que no. Jo penso que era una actuació positiva i, de fet, ara contarem què és el que ha ocorregut. No es tracta de lo que pense cada un, que és molt lliurement, però ja que tenen en compte que o som o no som Europa, o som el nord d'Àfrica o som Europa. Lo que tu no t'atreveixis a fer en altres països, si no fas, no renegues. Lo que no pot ser és no saber si qui viu i únicament fer complir, és lògic. No sé quina porta la gent o puga tindre de que els documents d'una persona vagi al cos nacional de policia, que és qui té matèria en matèria d'estrangeria, els mecanismes per a saber si una persona el que diu és de veres, si està legal, si viu on viu, si resulta que no té una requisitòria o una busca i captura per un jutjat o per la Interpol, és a dir, no sé quina por, però s'ha dit clar. Mireu que així vinga i que campe por sus fueros y sus anchas qui nos dé la gana. Perfecte. Comulgaràs o no comulgaràs, seràs d'acord o no seràs d'acord, o després no te queixes si passa el que passa. Però si una persona amb documents falsos i l'únic que és capacitat per a verificar si aquest document és vàlid o no, és el cos nacional de policia i no hi ha volta d'hoja. Qui vulgui fer política d'això, doncs ja té feina que fer. Però la realitat és això. Ojo, hi hauria que preguntar a aquesta gent què ocorre quan te'n vas a Anglaterra i te diuen, vostè on va i qui és? O quan te'n vas als Estats Units? Jo no he vist mai en la vida el senyor Mascarell, per exemple, enarbolar el 4 de juliol. Això no pot ser, quan entra als Estats Units, resulta que el visat, resulta que em fan allí. Jo no ho he vist. Què passa, que són potències un poc més perilloses o més grans que el propi Arturo Torró o el govern de Gandia? Doncs això és el seu problema. Anem, arribamos al cuit de la qüestió, perquè en aquest cas, Juan Luis, des de Si se puede, què penseu al respecte? Que tot el món és orégano o un filtro no està mal? Anem a veure, que com totes les qüestions en la vida social es deuen a una regulació, però la regulació no pot estar per damunt dels drets humans i de tractar d'il·legal a cap persona. Per supost que es té que regular, es té que mirar la manera millor per a tal menester,
però també tenim el sentiment de que l'immigrant, els espanyols tenim molta, i els valencians en particular, tenim prou records d'això, no? Perquè han tingut que en els anys 60 érem immigrants a altres llocs i les circumstàncies eren altres, però hem tingut que necessitar. Entonces, n'hi ha que tindre també un respecte als immigrants, buscar-los una regulació, però contemplar tots els drets que tenen com a persones, simplement. Per nosaltres això està per damunt de tot. S'ha aprofitat molt dels immigrants, ha hagut moviments a nivell nacional i en la comunitat en la que ha vingut molt bé, que vinguera mà d'obra barata. Així n'estem pagant els que som natius. És a dir, s'ha abaratat el preu de producció a base de portar emigrants. En aquest moment no importava. Després, quan surten els problemes de que si tenen els papers, que si no, ahí tot és ja un problema. Per tant, hipocresia, ninguna. Uh-huh. És a dir, si estem aprofitant, i de fet, en Espanya necessitàvem mà d'obra, perquè és una població envellida, i hem afavorit molt, i necessitem que augmentar en natalitat, entonces, en aquests punts sí que estaven aportant molt. Per tant, n'hi ha que regular-ho bé, però en respectant sempre els drets humans, si tinguem tot molt clar, això. Esto es, pense dir-ho la paraula clau, regular, perquè així no es tracta d'immigrants, es tracta de que aquest filtre el passen francesos, anglesos, holandesos, o sigui, no estem criminalitzant a un determinat grup de gent. Pense que, bueno, el que no té res que amagar, Ciro, continua pensant, no té res que tindre por. Yo coincido con lo que estaba comentando antes Miguel, que hay que regular, hay que controlar, hay que saber que las personas que vengan, de donde vengan, que lo hagan de forma legal. Hay una normativa, hay una legislación, la tienen que cumplir. Ahora estamos asistiendo al problema que tenemos desgraciadamente en Katmandú con lo del Nepal, que la embajada no sabe exactamente, el cónsul no sabe exactamente cuántos hay allí. Y eso, si estuviera todo regulado, sabemos los que hay, sabemos la documentación y tal, es más fácil localizarlos, saber dónde estaban. Eso yo sinceramente lo veo bien. Yo solicito ayuda, soy padre de familia numerosa, y me encanta cuando voy a solicitar una ayuda, una prestación o algo, la documentación que me piden. Me encanta, porque la tengo toda. Y si alguna vez no me falta un papel es porque no lo tengo y por tanto no tengo derecho a esa prestación. Pero a mí, sinceramente, cuanto más documentación, cuanto más documentos pidan, es una forma de evitar la picaresca. Porque antes, creo que lo comentaba Miguel, claro, vienen aquí gente para las ayudas y vienen de otros sitios, de otras poblaciones. Anem allí a Gandía, que allí mos ajuden tots y tal. Que en París molt bé y la humanitat està per damunt de tot. Però, clar, tenim que saber els mitjos que tenim i la gent té que estar regulada, té que estar legal. Quan la gent està vota a la valla de Ceuta o Melilla, claro, yo me pregunto, una persona que tiene su pasaporte y que tiene su visado se va a la frontera que tiene Ceuta y Melilla con Marruecos y le abren la valla y entra, enseña su documentación y entra. El problema es que la gente quiere entrar de forma ilegal y eso no es que humanitariamente no se le vaya a atender, es la cantidad de problemas que luego va a generar, porque no se le puede dar un contrato de trabajo porque no tiene documentación, no está de alta en seguridad social, no tiene, vienen en cascada la serie de problemas que implica las personas que no estén, que están ilegales. Pues no me hablaré ahora del Quijote, señor Soler, pero primero me agradaría ya entrar en la recta final del tema, porque tenemos que escoltar primero les paraules que dia sobre este tema el senyor Javier Reig, perquè la notícia en si és que el govern central ha avalat el sistema d'empadronament aplicat en Gandia, aquest sistema que criticaven i continuen criticant les files socialistes. Però primer se'n camp al senyor Javier Reig. És dar instruccions tècniques als ajuntaments sobre el que tiene que hacer a la hora de empadronar. En estas instrucciones, entre ellas lo importante, como decía el señor alcalde, en principio es lo que nosotros ya veníamos haciendo. Es decir, obliga a que efectivamente podamos comprobar todos los datos y la veracidad de los datos que nos dan, tanto de identidad como cuál es el objeto de estancia, así como el poder localizar o poder de alguna manera identificar y comprobar que los datos de vivienda, etcétera, etcétera, que nos ha dado son ciertos y es verdad. ¿Vale? Entonces aquí lo único importante es que sí que nos da un plazo de más de 3 meses al ayuntamiento para que pueda comprobar todos estos datos. Durante esos 3 meses y hecha la comprobación,
si efectivamente este señor no se puede empadronar o el empadronamiento está mal hecho, se comunicará a la autoridad competente y ya está. Si a los tres meses el ayuntamiento no ha dicho nada, se entenderá que efectivamente, por silencio positivo, el empadronamiento es bueno. La señora Soler, pionera en Gandía, molt criticada, continua seguint criticada, i estava parlant del Quijote perquè pareix ser que, des de les files socialistes, Anxas Castilla, todo el mundo bienvenido, venien autobusos d'Almeria, empadronats, venien autobusos, i des de que està regulat, ara el govern central avala aquest sistema. Sí, jo crec que cal fer un poc d'història i saber per què hem arribat fins ací, no? Quina és la situació que el govern del Partit Popular es va trobar quan va accedir a l'alcaldia, i era una situació on hi havia una trama en el departament de Padró municipal, de fet hi ha una funcionària que està sent investigada per aquest tipus de qüestions, on a Gandia venien autobusos de tota Espanya, molt especialment d'Almeria, per tal d'empadronar massivament a gent que era normalment estrangera, que no vivia en Gandia, i en definitiva se va establir tota una campanya de publicitat i màrqueting amb un únic objectiu, que era fer de Gandia una gran ciutat. Al govern del Partit Socialista li interessava ser una gran ciutat i per això calia establir un número d'habitants superior als 80.000. I per què li interessava? Doncs perquè efectivament el ser gran ciutat permetia a l'Ajuntament de Gandia tindre una sèrie de prerrogatives que altres municipis no tenien. Li interessava políticament al govern del Partit Socialista ser gran ciutat. I això va obrir la porta a l'empadronament massiu i moltes vegades de persones que no complien amb els requisits que marca la llei nacional. El Partit Popular, una vegada en el govern, va dir això s'ha acabat. S'ha acabat la barra lliure d'empadronaments il·legals perquè en una ciutat on pretenem mantenir una convivència sana, cívica, reglada i educada entre tots, no podem permetre aquest tipus de qüestions. I vam establir, seguint les directrius que marquen en aquest cas el Ministeri, que estan avalades, com bé ha dit el senyor Reig, en successives directrius que han eixit després, una sèrie de filtres a l'hora de comprovar si aquesta documentació era legal o no era legal. Veritat que ningú entendria que cap persona pogués circular amb un permís de conduir falsificat? Seria un autèntic perill per a la circulació i per a la salut i per a la integritat física de la resta de conductors. Doncs això és exactament el mateix. Per a viure, no en Gandia, en qualsevol ciutat, la llei nacional marca que s'han de complir una sèrie de requisits. I aquest govern municipal el que ha fet és precisament velar per a que les persones que estiguin ací complisquin aquests requisits. I no ho fem només en els estrangers, no ho fem només en els estrangers, se fa en totes les persones, siguin nacionals, comunitaris o de països extracomunitaris. I se fa, com dic, per a tindre un control que jo crec que és una de les principals prioritats que ha de tindre un govern municipal, saber qui viu en la nostra ciutat i tindre això arreglat. Mire, hi ha una ferramenta en el govern central que dona a l'abast dels ajuntaments, que és la revisió dels padrons, que se fa cada 5 anys si els ajuntaments així no ho sol·liciten. A Gandia, l'última vegada que s'havia de fer, el govern socialista va dir que en Gandia no se feia revisió del padró, i no se feia perquè no li interessava tindre aquesta revisió del padró, perquè efectivament ells estaven a lo que estaven, barra lliure a l'empadronament massiu. Nosaltres ja hem promès al nostre programa electoral, com a Partit Popular, que l'any 2016, és a dir, l'any que ve, si el Partit Popular continua sent govern, sol·licitarem al Ministeri que se produeixi aquesta revisió del padró. I aquesta revisió del padró ens permetirà continuar controlant i continuar tinguent claríssimament fijats qui viu i qui no viu en la nostra ciutat. Perquè el que no podem fer i el que no podem permetre és que n'hi hagin persones que estaven en la nostra ciutat, que s'aprofitaven claríssimament de subvencions que són públiques, que són diners de tots, per a fer picaresca i per a fer trampes. Perquè així n'hi havia famílies que estava vivint la mare i el fill i el pare estava treballant en l'estranger. I en canvi estaven cobrant una subvenció per a renta garantida, per exemple. Quan hi ha persones en la nostra ciutat que malauradament estan passant una situació delicada i que aquests diners es vindrien molt bé. El que no podem permetre és que la nostra ciutat en Gandia hagin tancat 270 pisos pateres que estaven ocupats per màfies que es dedicaven a delinquir, a la prostitució, a les drogues i, en definitiva, a malviure i a fer una mala vida i a desgraciar la vida de la gent que els envoltava en les seues finques. I tot això s'ha fet perquè hi ha hagut un govern, en aquest cas del Partit Popular, que ha posat les mesures i ha prioritzat des de l'agenda pública aquest problema com un problema fonamental. La seguretat ciutadana, el control del padró i, sobretot, la convivència irregular, un mínim de civisme entre els nostres habitants, jo crec que és una conducta i una actitud bàsica que ha de tindre un govern municipal i que ha tingut que vindre un govern del Partit Popular per a que això es produirà.
En este cas, senyor Pericàs, una mesura, diguem, poc popular, valga la expressió. Esteu d'acord en aquesta revisió del padró, saber qui són els nostres conveïns i què és el que fan? A veure, tindríem que situar-nos molt clarament en la situació real actual. Ja ho he dit abans, que té que haver regulació en totes les normes de convivència, per supost. El que volem és obrir aquest aspecte més ampli, és dir, el problema de la delinqüència o actes delictius no és patrimoni dels emigrants o dels nacionals. No, per supost, per supost. Entonces, n'hi ha que tindre un poquet de claritat en l'hora de posar les coses, és dir, que siga per a tots igual, i que no es marxin o es marquen diferències per el fet de ser comunitari o de ser immigrant, extracomunitari. Per tant, és, sí, regulació per supost, però n'hi ha que veure de quines maneres. Un minut, perquè volia també incidir un poc en el que comentava Víctor, la regulació que es fa a partir després del govern socialista, en el PP al poder, la població de Gandia ha baixat, però tenim que veure. Ha baixat per què? Perquè s'ha fet aquest control del cens? O perquè no hi ha feina? O perquè no hi ha possibilitats de tirar endavant? A mi em sembla que és més això. Jo veig que els meus conveïns, enfront de ma casa vivia gent de Lituània, Romania, no sé d'on eren, i feien una vida de lo més normal, i treballaven, i es veia així cada dia en la seva furgoneta, anaven a collir taronja o anaven a lo que fora, en xiquets menuts. Aquesta gent, Juan Luis, sí, benvinguda, siga. Sí, claro, claro, per això vull dir jo que n'hi ha que marcar molt bé on està el límit, i on està l'acte delictiu o una convivència normal. Aquesta gent se n'ha anat de Gandia, i se n'ha anat no perquè s'hagi regulat el cens o s'hagi fet unes mesures especials, se n'ha anat perquè no hi ha feina, és el problema més important. Pense que en aquest cas, senyor Palmer, aquest aval per part del govern central vol dir que les coses estan fent-se bé en aquest aspecte. Sí? Sí, la veritat és que sí, la veritat és que estic totalment d'acord amb el que has posat, Víctor. Qui vinga, qui vulga, però que ho faci de forma regular, de forma legal, que la gent ha d'estar de forma legal, perquè si no, si ja entren i són així d'una forma il·legal, dona pas a que la seva estància o el seu pas per Gandia siga totalment il·legal. Es contraten de forma il·legal, és com van a collir taronja sense una protecció perquè els exploten. Està clar que la gent que vinga, qui vulga, però de forma legal i regular. No podem estar il·legals perquè, com comentava Víctor, imagineu-vos, per exemple, que no hagueren normes de tràfic, que cada un poguera anar i fer el que li dona la gana en el cotxe. Això seria un caos. Doncs això és el mateix. Imagina que vinga tota la gent que vulga i sense cap de paper, sense cap passaport, sense cap documentació. Al final això seria, doncs mira, el que passa en els països estos d'Àfrica, que la gent està il·legal en el seu propi país. Perquè en aquest cas, vostè posa quasi punt i final, senyor Pérez, entraríem en la casa de màquina baja. La vida te va dar sorpreses, sorpreses te va la vida, perquè a usar és mi vida que han eixit coses rares d'esta gent que estava així empadronada, doncs perquè com hem dit antes, Sánchez Castilla. Però la cançó diu que quien a hierro mata... A hierro muere. Entonces, què vol dir això? Anem a veure. D'això no es pot fer política. Això són faves contades. O complixis els requisits o no. I en aquest cas, malauradament, i jo personalment crec que el Partit Socialista s'equivoca de totes, totes. Moltíssima gent del Partit Socialista, a mi m'ho ha comentat, en la boca menuda, però ho ha dit. És a dir, no pot ser que Gandia tinguera el 25% o ja ratllant quasi el 30% d'immigrants a la ciutat. No podien permetre que passejar, per exemple, per la zona de la Batxolà es convertirà en un gueto de gent que no saps quanta gent hi ha. És que això no es tracta d'immigració o delinqüència, no. Això es tracta del que diu la llei. I la llei és bona per a l'immigrant, per a l'estranger, per al de dins, per al de fora, per a tots. I què passa? Que quan tu vas allí, dius que això para la gent a l'hora d'inscriure's en el cens. I tanto. Si tu vas normal, no passa res. Uno quan va a Hacienda i no té cap problema, tot i que sempre te'n busquen, vas tranquil·lament. Ara bé, si tu saps que el teu permís és una fotocòpia, si resulta que dius ahir, i quan anava la policia, en el carrer Alcira, per exemple, al carrer Alcira va la policia i tenia a 12 o 15 persones empadronades en un edifici. I quan vaig resulta que mai en la vida els havien vist allí, i resulta que era un home que resulta que havia alquilat a un altre, però a través d'un altre, i al final es pagava per tindre un paperet que posara al CIRA X. I no hi havia ningú i no passa nada.
Tots estem parlant d'immigració, de delinqüència o de complir la llei. De què estem parlant? Aleshores, benvinguda sigui aquesta mesura i qui la critica és el seu problema, però això és així. Últim minut per a vostè, senyor Soler, vam fer una comparació de poetes, poetes que tenien una veu sutil, suau, dolça, en aquest cas Gustavo Adolfo Bécquer i Vicent Mascarell, perquè diu, el alcalde o no sabe leer o miente a los ciudadanos, després de tot el que ve avalat per el govern central. Sí, el que no diu el senyor Mascarell és que en el seu àmbit privat té un bufet d'advocats i que pues, porta aquest tipus de casos d'immigrants que potser algun benefici pot quedar ahí. Però en tot cas, a mi el que m'interessa i el que de veritat em preocupa i per això hem treballat aquests 4 anys dins del govern municipal és aportar trellat, aquesta paraula tan valenciana, el trellat a la gestió pública. Que no sé, que diuen alguns. Exacte, trellat, el seny és d'un altre puesto. Trellat a la gestió pública. I el trellat en matèria de padró és simplement verificar la documentació que qualsevol ciutadà nacional, comunitari o extracomunitari aporta a l'hora d'empadronar. Si aquesta documentació està arreglada i és verídica, pot empadronar-se. Com passa en qualsevol país civilitzat del món, com passa en qualsevol país occidental, és a dir, complir amb les normes que democràticament ens hem donat. I la persona que vinga així a treballar, a formar el seu projecte de vida, a formar la seva família, és benvinguda. Gandia necessita aquest capital humà per tal de continuar endavant. Però el que vinga a delinquir, el que vinga a fer maldats, el que vinga com en màfies organitzades per tal de poder establir punts de venda de droga, de prostitució, i posar-se en una pata a la porta en un pis, donar mala vida a tota la gent de la finca, intentar delinquir a costa de l'erari públic, és a dir, dels diners que paguen tots els ciutadans, en un govern del Partit Popular ni està passant ni té que passar. Per això, nosaltres, en el nostre programa electoral, ho hem posat molt clarament com una de les promeses i les qüestions prioritàries per a la pròxima legislatura. Pues dit això, canviem de tema, perquè si hi ha alguns partits que tenen clar que no volen imputats en les seues files, és, per exemple, Ciutadans. N'hi ha més, però Ciutadans és un d'ells. I, de fet, bueno, el senyor Fernando Mut, que una pregunta li volia fer, senyor Palmer, és la pregunta del millón. ¿Continúa el señor Fernando Mut estallant darrere de Ciudadanos de Gandia? Dic lo que em traslada al carrer. Sí, darrere de Ciudadanos de Gandia, no. El señor Fernando Mut està afiliat a Ciutadans en València. València. Darrere de Ciutadans de Gandia, la veritat és que no, i la realitat és que no ha estat mai. Bueno, pues dit això i clarificat el tema, entrem en el tema dels imputats, perquè l'Audiència Provincial, senyor Palmer, mantiene como imputados a los socialistas José Manuel Orengo y Ana García. Vostès són molt clars i molt radicals en el seu partit d'aquesta gent. Adiós, muy buenas, ya nos hemos visto bastante. Y estos pareixen que no ho tenen clar. Sí, és una de les característiques del partit de Ciutadans. No hi ha cap imputats en les nostres llistes i tampoc en les llistes de les persones en les que podríem formar govern. L'exemple el tenim en Andalusia, que s'ha posat per condició, però és una condició que no és suficient, però és indispensable. La veritat és que s'hagin fet mal les coses, es deuen de denunciar. És igual que el tema dels immigrants. La gestió es té que fer de forma legal. Si s'han fet males coses, s'han demanat de préstec sense l'aval, com és preceptiu, com diu la normativa, pues la veritat és que tenen que ser responsables en la seva gestió. Nosaltres no tenim cap imputat, això no vol dir que potser en alguna llista d'algun poble hi hagi una persona que tingui una multa de tràfic. Estem parlant d'imputacions per gestió, imputacions per malversació o per una gestió pública que no s'ha fet d'acord a la normativa. Les normes estan per complir-se, per a tots, i qui no la complisca pues no hauria de dedicar-se a la gestió pública. En aquest cas, senyor Pérez, van suplicant, no sé si la paraula és la correcta, al juzgat que paralitzara, que deixara aquesta imputació a banda, dient que eren això, però s'han ratificat, que continua la investigació d'aixos préstamos que van fer sense comptar amb informes favorables ni de tècnics municipals ni de la Generalitat. Es votaven el tema per Montera. Sí, en el seu dret està el recurs de súplica al jutjat, evidentment. En aquest cas, Orengo i García crec que no estan ja en les llistes de les properes eleccions. Algo de nota. No obstant, encara falta veure què és el que passa en l'equip de Ximo Puig. Però bé, en aquest cas, malauradament, Orengo i Ana García el que fa aquesta causa és continuar. El jutge diu que continua investigant-se perquè de totes, així passa algo gros.
Això ha anat jugant en foc. I jo ho entenc que al final de 28 anys de govern socialista te creus que està a casa, vas fent el que et dona la gana, no passa, firmes, va, viene, tal, i al final un dia o altre t'has de xafar els dits, volent o no volent, o sense voler. Però clar, això és crèdits dir que la Generalitat Valenciana, que era qui tenia que avalar o informar favorablement d'aixòs crèdits, demanar crèdits milionaris a 6 mesos d'eleccions o a pocs mesos o en un mes abans, i renovar aixòs crèdits a costa dels diners dels gandians, anem a veure, és ahí on està el tinglao. Tinglao no és l'herència rebuda, si eren 300, 150, si Arturo Torró i el PP l'ha duplicat, no. Ahí està la madre del cordero. Perquè ahí sí que n'hi ha, en aquest cas, responsabilitats penals. Ahí sí que diu un jutge, vostè ho ha fet mal. I de moment estan tots callats. De moment estan tots callats. El que volen és marejar la perdiu, però la professó va per dins. I en aquest cas s'ha decretat que continuï investigant i que no es tanque tan pront el tema, perquè resulta que n'hi ha indicis racionals de criminalitat d'haver comès algun supost delicte. És moment de fer una brevíssima pausa, tornem d'immediat i sabrem l'opinió del senyor Pericàs, del senyor Soler al respecte, d'esta imputació que continua en el senyor Orengo i la senyora García. Continuem amb tots vostès en aquest tema interessant, aquesta imputació que continua vigent per part de la Fiscalia per al senyor Orengo i la senyora García. Senyor Pericàs, vostès pensen que són nous aterrissats en la política local, però tenen clar que un imputat en les seues files no sonaria bé, no? Home, per supost, això jo crec que està en el nostre ADN i per això venim a intentar regenerar la vida política i que el polític a partir d'un moment ja es dignifique, perquè ara mateix el que té a nivell social és una mala reputació general. Per què? Perquè aquest país ha funcionat, quan més imputat era uno, més mèrits tenia. Semblava que era això. De totes maneres, voldria dir una cosa al respecte de l'assistència meu així. Pot ser, estan plantejant-se uns temes molt controvertits entre un govern anterior i l'actual. Potser en el meu lloc tindria que estar un representant del PSOE per a contrastar aquestes coses. El que diu vostè se m'ha dit una infinitat de vegades, que consta, torno a repetir i no vull ser cansino, es convida, sempre la negativa per resposta. Sí, no sé el motiu. Dic jo més que res perquè seria la manera de contrastar aquestes coses. Jo puc parlar... I aquestes estudis ja ho saps, per què no? I aquestes tuits, si ja saben per què no venen així, és que apareixen aquestes manifestes... Sí, sol passar, allà un no es sent còmode o pot tindre crítiques, evita anar, no? No som d'aquesta idea. Vostè tenia alguna cosa que amagar per vindre així? No. Em va dir immediatament que venia? Sí. Doncs no té res que amagar? No, ho diria simplement per fer una puntualització. Ja estic agraït d'estar així i podrem expressar-lo. Passa que tinc que anar a un terme més ampli i més general. El tema, no centrar-me en aquest tema concret, perquè jo no soc el defensor del PSOE ni del PP, per supost, entonces tinc que anar a un terme més general. I és que en la vida política la regeneració que necessita ja no és que un imputat no vagi en la llista, és que aquest imputat continua estant en el partit i seguint un poder dins del partit de determinació i d'actuació. Està veient-se en Andalusia, està el Griñán i el Chávez i no passa res, encara que no vagin en una llista ni es presenten a res, seguixen manejant els resortes de la política del partit, no? I això està passant. Tenim el company de Ciutadans. Està clar que Ciutadans és la plataforma. És a dir, què estem parlant? De regenerar o de canviar-li el nom a les coses? O de donar-li una altra imatge? El que volem és una imatge totalment nova. N'hi ha que reciclar i tot el que no ha aprofitat fins ara, hi ha que netejar-ho. Perquè estem parlant, senyor Soler, i tanquem el tema d'una persona que és el número, no sé si 2 o 3, del PSOE a nivell valencià, el mà dreta de Ximo Puig. El número 3 del PSPB, de Ximo Puig. Per el que dia Pericàs, una puntualització, en els plenaris tampoc respon el PSOE. Vull dir, el PSOE de Gandia, perquè jo parlo de Gandia, jo em presento una llista en Gandia, jo soc secretari general del PP en Gandia, i el que m'interessa, em preocupa, és Gandia, i parlo de Gandia, en Gandia, el PSOE, d'aquestes imputacions no parlen. Ni d'aquestes ni de les altres, perquè jo vull recordar que no és una bona notícia per a la ciutat, jo crec ni per a la classe política de Gandia, que el senyor Orengo i la senyora García estan doblement imputats, per en aquest cas, dels préstecs bancaris, però també per el cas de l'edifici Innova. I d'aquests temes, en el plenari, mai parlen ni mai responen. Ni ells
ni la que presumiblemente es la CAP del Socialistes en Gandia, que es la senyora Morant. Senyora Morant, que sustenta tota la seva acció política a l'Ajuntament i fora de l'Ajuntament perquè està recolzada per darrere per José Manuel Orengo, la persona que està avui imputada. És a dir, el Partit Socialista de Gandia continua treballant i continua dirigit per José Manuel Orengo, perquè té un poder important en el PSPB i Diana Morant és una autèntica titella de José Manuel Orengo i fa políticament tot el que este li mana. Per tant, jo dos qüestions volia fer així, dos vessants. La primera, la judicial. La judicial és que el cas continua endavant, el cas té un rerefons important i que aquestes imputacions, com diu aquest auto de l'Audiència Provincial, continua ferm i per tant el que se demana són més investigacions per a saber on van parar, on van anar destinats aquests diners que se van sol·licitar en forma de préstec. I la crítica política o la clau política per a mi és molt important, perquè a banda de les imputacions hi ha que anar al fons de la qüestió, i el fons de la qüestió és que així, en l'Ajuntament de Gandia, siguent José Manuel Orengo alcalde i el Partit Socialista govern, se van demanar una sèrie de préstecs d'una quantia importantíssima, importantíssima, sense els informes preceptius de legalitat. I aquests préstecs van anar destinats no sabem a què, presumiblement a pagar despesa corrent. Despesa corrent són treballadors, funcionament ordinari de l'Ajuntament, comunicació, etc. etc. I per a aquests diners, aquesta quantitat important de diners, són precisament els que estan ofegant la gestió ordinària de l'Ajuntament de Gandia en l'actualitat. O sigui, aquests 300 milions d'euros de deute que es va trobar el Partit Popular quan va accedir al poder en juny de 2011, venien derivats en gran mesura per la concessió d'aquests préstecs. Per tant, no estem parlant d'una decisió administrativa o de que s'ha hagut de firmar alguna cosa que potser no se tenia massa clar. No, estem parlant de que en la signatura d'aquests préstecs sabien perfectament el que estaven fent. Sabien perfectament que estaven endeutant l'Ajuntament no a 2, 3, 4 o 5 anys, sinó a 20, 30 anys, perquè la quantia era molt important. I que aquests préstecs se van destinar presumiblement a pagar despesa corrent, és a dir, no despesa productiva o inversió, no, despesa corrent. Per tot això és el que s'està investigant a José Manuel Orengo i Ana García. I el que hauria d'haver fet la senyora Morant, si de veritat creu que ha vingut a ser candidata a l'alcaldia per al Partit Socialista per a renovar, per a trencar amb el passat, per a mostrar una nova forma de fer política, és renegar o demanar disculpes d'allò que van fer mal els seus companys. Perquè el projecte socialista actual de la senyora Morant i dels socialistes de Gandia és el mateix projecte polític que tenia José Manuel Orengo i el Partit Socialista d'abans. Perquè no ha renegat en cap moment, i vull insistir, continua assessorant-se i continua fent tot el que José Manuel Orengo li diu que faça. I això no és trencar amb el passat, això és continuar fent la mateixa política que s'ha fet en Gandia durant 28 anys i que ha portat a l'Ajuntament de Gandia a estar ofegat econòmicament per aquesta mala gestió. Si voleu alguna concreció, vos dono 30 segons o canviem de tema, el que vos parega. Volia concretar el que estava comentant Juan Luis, que té raó en lo que, la regeneració de la classe política. Per això és fonamental. I m'agradaria que nous partits, en nous cares, no només Ciutadans, sinó també ells i altres partits, obtingueren la representació necessària per a, entre tots, aportar la nostra tasca per a regenerar la classe política. Això per a mi seria fonamental. Sí, volia fer, a raó de les paraules de Víctor, fer un comentari en el tema del Partit Socialista, de que no assistisca, és problema d'ells, està clar. I que no contesten als plens, per a mi que caiga tot el pes de la llei en les imputacions i en aquell que els acusa d'haver fet qualsevol cosa mal. Però n'hi ha un tema molt evident, que si volem regenerar la vida política, és que el que fan els socialistes així, ho fa el PP allà i ho fa Convergència i Unió allà. És dir, que no siguem cínics i reconeguem cadascú en quin lloc està. És a dir, tot aquell que té algo que tapar i que ocultar, en el lloc que tindria que parlar, no parla. Per tant, obrim les mires i siguem realment tots els partits, perquè no és que venim nous. A mi em sembla que l'empuje dels nous partits està fent obrint gestos en els partits tradicionals, no?
Entonces, el que n'hi ha que fer-ho és en profunditat, n'hi ha que creure de veritat que anem a regenerar la vida. Jo crec que, en aquest cas, el que diem abuela, estem tots d'acord en aquesta taula, que la faça que la pague, no, Víctor? Sí, però m'agradaria contestar. Jo, per això, ho dia abans en la meva intervenció, jo soc representat públic en Gandia, me presento a les eleccions de Gandia, el que me preocupa i del que vull discutir és de Gandia. Respecte a qüestions genèriques, a mi m'avergonyís i me dona asco qualsevol conducta reprobable, vinga d'on vinga. Vinga d'on vinga, sobretot del meu partit, perquè damunt és gent del meu partit que a mi m'avergonyís doblement que puguen representar unes sigles que per a mi són d'honradesa i honestitat com són les del Partit Popular. Però jo parlo de Gandia perquè jo soc representant de Gandia i vostè se presenta a unes eleccions en la llista de Gandia. I en Gandia hi ha un partit, que és el Partit Socialista, que té a un imputat o un doblement imputat i una altra imputada. I això és del que estem parlant. I pareix que, en aquest cas, a vostè o al seu partit, segons siga la imputació, si és del PP o del PSOE, li molesta més o li molesta menys. A mi no. A mi no. Però quan jo parlo de Gandia, el Partit Popular de Gandia és un partit que està net com la patena. I que nosaltres, en els 4 anys que hem tingut de gestió municipal en l'Ajuntament de Gandia per primera vegada en la història de la ciutat, jo crec que hem tingut una gestió que podrà ser més o menys criticada, però que ha sigut honesta. Honesta. Per tant, el que sí que m'agradaria és que parlarem i que focalitzarem el debat en la ciutat de Gandia, perquè entenem que els que estem així representem i ens presentem a unes eleccions municipals, i el que importa a la gent que està veient-nos és precisament quina és la visió de les coses a nivell municipal. I a més tots amb la cara ben alta. Posa punt i final, 30 segons, Miguel, perquè no serà perquè el Partit Socialista durant 4 anys està buscant imputar algú del Partit Popular pegant-se cada seva, però que, bueno, que estigui a les dents. Sí, cada un té la seva política i intenta de totes pues, imputar, de fet veurem que tot és un acoso i derribo a Arturo Torró, Arturo Torró, Arturo Torró, s'olviden fins i tot de la marca PP. No comptes, ja és personalisme. No comptes, és burro, són burros, no? O sea, pues, Arturo Torró, menos mal que es presenta Arturo Torró, perquè si haveren canviat el candidat, imagina què fan, no sé ara en què haveren basat la seva política. Però en definitiva, tristament, què passa amb això? Que al final el jutjat determinarà si té o no té responsabilitats penals i ahir no valen calces. Ahir anem orientant, anirem saludant, anirem en pissarres i explicar-li al jutge. Tu vas explicar-li al jutge? No. El jutge el cita a tu per a que li contestes unes preguntes. És que així la diferència és prou evident. Però en definitiva jo no sé si anem a arreglar-ho o anem a quebrar-ho. Pues no sé ara jo com m'agarra el tema este, si en tema graciós, en tema serio, no sé, perquè ara vostès bueno, analitzaran el que anem a dir. La frase que vaig a dir és políticament incorrecta. Jo tota la vida he sentit que una persona té el cul pelat, pues que potser porta molts anys en eixa faena, en eixa tasca, en eixa manera de ser. I moltes vegades, senyor Pericàs, ens podem portar per la voràgine. Una persona que porta el culpat pot ser una persona que porta 20 anys en política, no deixa el càrrec. I una altra cosa és el que li pugui haver passat a Belén Sánchez, que el dia de la presentació, pues, a lo mejor va dir unes paraules que no venien al cuento. No sé si per la novetat, si per ser nova en política, o per deixar-se portar pel moment. Però este no és el tema. El tema és el següent, i vaig a parlar ara de beques, després reprendrem el fil. Vaig a parlar de beques perquè... Ja que has mencionat el tema, crec que caldria aclarir-ho. Sí, sí, el farem, ara parlarem, però vull que entrar d'una manera diferent. Val. Perquè esta senyora que diem que tenia el cul pelat, i és que de fet, a més en tota la pressa que tenim a la taula, per Lidovina Gil, pues, va dir unes coses malsonants. Malsonants perquè va dir, a més, en comunicat, que los 25 becados con el sueldo del alcalde no han cobrado todavía. Claro, no vamos a poder resistir la tentación de preguntarle al alcalde que qué había pasado en esos sueldos. Escolten la contestación. Pues dile a la señora Vigile que no se entera. Se han pagado en abril. Es que esa dona no se entera. Es que es una cosa. Se van a pagar en abril, pero es que además les ve que ya van a decir que pagarían hasta que se acabara el curso. Que el procés era que s'acabarà el curs, no era, a més ho vam advertir, perquè com és un tema que s'ha de comprovar i tal, però és que la senyora Lidovina és que no s'entera, la veritat, està emboirà totalment, perquè ho diu per dir-ho. En quina frase mos quedem, senyor Pérez? S'agarra antes a un mentirós que a un coixo o difama que algo queda per part de la senyora Gil? Difama que algo queda, anem a veure. Lidovina Gil és una experta en la docència i s'ha confusió en el curs. En definitiva, sí, el que es busca és un titular, es busca a veure quina forma, sueldo, alcalde, digui, tinc la resposta. Embargar, no té un duro, està incapacitat per gestionar Gandia. Això són l'IOU del Partit Socialista.
És a dir, em vol tornar a preguntar als xicons, che, què vos ha passat, no vos ha passat, alcalde, tinc així a tres o quatre estudiants que diuen que no li has donat un euro, estan cabrejats, estan xicons, necessiten, che, pues no, que passen, que sí, que és de veres, que no, s'ha aclarit. Però és que moltes vegades pujar a la planta noble, a la segona planta i aclarir aquests temes, de dir, vull parlar amb l'alcalde, és que tinc aquests estudiants que diuen que o en una comissió o en qualsevol plenari, hi ha 70.000 òrgans per a poder tenir una resposta directa de l'alcalde de Gandia, diu no, comunicaet, que és el que es va, està basat en la política, eixa. I ara sí que entrem en el que volíem comentar, senyor Pericàs. Ja ha vist que el peu era simplement este, que hi ha gent que porta molts anys en política i a vegades, pues no sé si voluntàriament o no, o involuntàriament clava la pata i moltes vegades, bueno, pues podem afegir un poc d'ignorància a una persona que és res que no aterrissar. Ara vos té l'explicació. Vale, per lo que has dit del dia de la presentació, la nostra candidata Belén Sánchez va dir unes paraules, així tinc jo completament el seu discurs. Està filmat en vídeo i es pot veure i es pot saber realment el que es va dir. El problema és que l'ètica no té que arribar únicament a la classe política. L'ètica la hem d'estendre ja als mitjans de comunicació, perquè ja n'hi ha prou d'estar supeditats a uns certs poders i així no anem a cap lloc. Es tracta d'una manipulació informàtica que no han volgut entrar al drap perquè no anem a fer-li publicitat. Però perdona que li talli, vostè entendrà que jo també com a mitjà de comunicació voldria saber què és el que realment va passar i d'ahir li dono l'oportunitat que s'expliqui. Exactament. En la part final en la que parlava de medi ambient diu literalment: en la parte turística se promocionará y se cuidará el turismo ecológico. Gandia ha vivido de espaldas a una realidad ecológica que tiene un potencial grandísimo, la Marchal, Parpalló, Borrell, la playa de la Buir. Nos parece increíble que donde nosotros vemos una playa virgen con un sistema dunar maravilloso, otros vean resorts de lujo. Donde nosotros vemos humedales y aves en procesos migratorios, otros ven campos de golf. Donde las personas que amamos la naturaleza encontramos la paz, otros quieren encontrar una maleta con dinero. Aquestes són les paraules genèriques i estan filmades. D'ahir a que un mitjà de comunicació traga que s'ha clavat en l'alcalde Torró, no l'anomenem en tot l'acte, ni l'ha anomenat jo avui fins ara. No l'anomenem per a res i que traga els titulars dient que l'alcalde Torró, que Belén Sánchez acusa l'alcalde Torró de buscar maletes en diners, és una difamació. Així està el document i no ha volgut entrar al drap perquè és que no se mereixen això. Això és una cosa genèrica de superposant el que és el medi ambient a el que és l'especulació. Que desgraciadament ne sabem de molta aquí a Gandia. I parlant en Gandia sabem molt el tema de l'especulació. Perquè una cosa ben diferent, senyor Soler, és la llibertat d'expressió i una altra cosa la manipulació informativa. Com pareix ser, tampoc vaig a donar-li la raó a uns o altres, que és el que ha portat... A disposició de tots els assistents. No, quan uno diu les coses genèricament, i com a periodista tu dic corre el perill, clar, si tu dius no, però tu què estàs parlant? De la Marchal, de Parpalló, de l'especulació i del maletí. Anem a veure les llicències X, per a fer X. En la Marjal, en el terme de Gandia, no les dona la Unió Europea. Correcte. Les dona l'Ajuntament de Gandia. Entonces, maletí... Ni siquiera l'alcalde Torró, l'Ajuntament de Gandia. No, però anem a veure. Però al final el que raspa és l'alcalde. Totes les llicències el que raspa és l'alcalde. Per a informes que toquen... Clar, quan tu fas genèric, és ben lliure el periodista d'interpretar que tu molt sutilment has volgut dir el que has dit. És que jo no ho he dit, sí, però ho has deixat caure. Perquè tu diguis, no, estem parlant, per exemple, de la selva negra d'Alemanya. Estem parlant de les zones verdes que n'hi ha a Europa. Doncs tu el maletí i Europa, doncs tu saps que ho paguen els de Brussel·les. Jo no he dit que els eurodiputats cobren, però, xeco, si estàs parlant de Gandia i dius un maletí, tampoc pots carregar les tintes contra el periodista i desconec qui ha sigut. No carregar ninguna tinta. No, però anem a veure. Però el seu dret té també a interpretar el que tu genèricament estàs dient. Sí, jo dir-li al company de taula Pericàs que això n'hi haurà no a nivell local ni en Gandia, sinó a nivell genèric, que al final se malinterpreten declaracions o, en fi, se li dona un titular que a vegades no és l'espírit d'allò que se volia dir, i això al Partit Popular li passa contínuament en Gandia, i hi ha que anar amb cuidado en aquest tipus de comparacions perquè al final tal vegada s'estiga trasllluint una afirmació que per a mi és molt greu. Jo dic perquè en Gandia hem patit, sobretot,
per part del Partit Socialista, i així, així sí que vull diferenciar, una actitud d'acoso i derribo personal contra la figura de l'alcalde Torró, lamentable, maleducada, partidista, que això inclús se tindria que, en el meu sentit, que haver tirat al juzgat en unes... en unes insults i unes declaracions fora de lloc, no té sentit. I la política en majúscules és molt més que tot això. Podem criticar, podem tindre punts de vista diferents d'idees, d'ideologia, de projectes per la ciutat, però l'educació, el sentit comú i el respecte per l'adversari polític que en definitiva representa a la ciutadania, això mai s'ha de perdre. Jo espero que en aquest sentit vosaltres, com a nova força política, ho tingueu, independentment de les diferències polítiques. Però jo sí que volia parlar de lo que vull parlar, que és de les declaracions de l'Edwina Gil i de la resposta de l'alcalde Torró. Miren, així lo verdaderament important és que s'han creat 25 beques per a estudiants amb pocs recursos de Gandia que abans no existien. S'han creat 25 oportunitats de futur per a joves de Gandia per a que puguen continuar i que puguen ajudar a pagar els seus estudis universitaris. I tot això ha sigut per voluntat d'un alcalde, que en aquest cas va renunciar a tindre el seu sou, i dedicar una part d'aquest sou a aquestes 25 beques per ajudar als joves de Gandia. Això és l'important, i una cosa que és de sentit comú, com dia abans de trellat, en una cosa que jo crec que tots coincidim, en la creació d'aquestes 25 oportunitats de futur, per què no estem tots d'acord? Per què s'ha de tindre aquesta crítica? Perquè s'està tardant en pagar? Perquè s'ha tardat en pagar un poc? Aquestes coses no es poden solucionar d'altra manera, si és que efectivament s'ha produït això, no se poden consultar, en aquest cas, amb el departament responsable, escolta, què ha passat així? Doncs mira, no passa res, ho hem enviat ja a tesoreria i en dos dies podrà estar pagada. Però l'important, vull que insistir en que s'ha creat aquestes 25 beques, i ojalà puguin ser 50, jo estic segur que en la legislatura segons podran ser 50, però en aquest tipus de qüestions, si fem política partidista i política bruta de totes aquestes qüestions, al final jo crec que oblidem quin és l'objectiu dels que estem sentats en la taula avui, així, que és treballar per als nostres veïns. Que en este caso, señor Palmer, ¿usted qué piensa al respecto? Vuelvo a lo que comentaba antes Juan Luis. A la clase política local necesita una importante y profunda regeneración. Y regeneración en las formas. El tema de las becas siempre se suelen pagar con cierto retraso, no voy a entrar. Lo importante, efectivamente, se han concedido 25 becas y me imagino que se habrán pagado ya o estarán a punto de pagarse. Lo importante es que se paguen. Respecto a lo que comentabas de las declaraciones de Belén, yo lo has leído y está claro que es un ejemplo. Siempre cuando se asiste a una rueda de prensa, cuando sales te quedas temblando diciendo a ver qué es lo que han entendido lo que yo he querido explicar. Porque está claro que la dona ha posat un exemple. Afortunat o desafortunat, però jo crec que està clar el que ella ha volgut dir. El que passa és que, clar, sí, ho ha dit, i jo ho puc interpretar com algun periodista ho ha interpretat, però també s'hi pot interpretar com ella el sentit que ha volgut dir. A mi em preocupa quan faig una roda de premsa, cosa que jo vaig acostumbrar-me ara a fer rodes de premsa, és luego quan ells diran, com ho agarraran? Quin és el titular que en trauran? I això em preocupa. Una cosa és, subjectivament, que un periodista faça un comentari o faça una de la seva... Però una altra cosa és que posi en paraules de la nostra candidata unes paraules que no ha pronunciat. El risc està que ho ha entès d'una altra forma. El que passa, i jo aniria més allà, no és solament com ho interpreta aquest periodista, és quin interès té en interpretar-ho d'aquesta manera. Ahí entra la part ètica. Però la línia editorial d'aquest senyor i del seu periòdic va molt, molt encaminada a la vostra formació. Pues què fem? Li donem les gràcies. Si comencem la política, ja veieu fantasmes en els periodistes, a viatge anem. El director que ja no feia entrevistes. No, hi ha periodistes. Però és curiós que ara... Hi ha periodistes en majúscules. Sí, sí, però és curiós que hi ha periodistes que ens agraden i que no ens agraden. I els que ens agraden estan molt bé, però que no ens agraden... Si parlarem d'agrado o de preferències, potser uno no estaria així, estaria allà, i jo tinc que estar on toques. Però resulta curiós que la vostra forma d'aterrar a la política siga cascant un periodista. Mal aneu, però bé, anem a veure. La paraula, dos paraules. Jo no he cascat a ningú. M'he defès front a un periodista. Defensa i front a... Sí, sí. La paraula joia de la corona.
¿Qué es una joia de la corona? ¿Qué es la joia de la corona? Os chuo tendure que ho preguntem als ciutadans si tu saben a lo que referís. ¿Qui va interpretar la frase de que la platja de la Huir es la joia de la corona? Ahí lo tienes y no pasa nada y ningú s'ha rasgat les vestidures, sí. Ningú ha acusat a ningú periodista i tots han volgut veure, o certa gent ha volgut veure que la joia de la corona se vende al mejor postor. I això ho ha manipulat la societat gandiana, no el periodista. Ja. I ara sí, resulta... El tracte que el PP la manera, nacional, la manera nacional té les... diàriament en qualsevol mitjà de comunicació, de ràdio, de premsa, i al final l'exercici de la política de conviure amb l'exercici de del periodisme i del lliure dret de la informació i de la interpretació de les coses. Vivim en un estat de plural, de diversitat d'opinions, i on la premsa interpreta per a donar ixa veu a les persones que compren ixos mitjans de comunicació, ixa premsa, ixa tele, ixa ràdio, i els polítics hem de conviure en això, i al final ixa llibertat és positiva, a pesar de que a vegades cregam els polítics que no s'ha interpretat fidedignament allò que hem dit, però jo crec que en fi, tindreu temps de... Bé, nosaltres éreu oposició, que també era una cosa i derribó a qui estava. Això entra dins del xoc. Bueno, però jo recordo que en primer de carrera diuen que la notícia no era que un gos mossegara un home, sinó que un home mossegara un gos. Així, a partir d'ahí, que cada un juzgue conforme crega convenient. Canviem de tema. Senyor Pérez, perquè el barri de Roig de Corella es comença a entrar en una altra dinàmica. L'executiu local està buscant algo per a que no vagi dissolguent-se fins que arriben les solucions apostades per a ell. Sí, la proposta en aquest cas d'aportar allí el que és el mercadet, de donar-li activitat, que n'hi haguera moviment en el passeig, el que fa és donar a entendre que no s'oblida el barri de Roig de Corella i també donar a entendre a la gent que això no es pot fer política, esteu equivocats, anem a veure, és que jo haver construït, jo haver agarrat, jo haver fet, mentira, així n'ha de clar, mentira, el terreny de qui és? De l'INS. I fins que no se'n vagi a l'Hospital Francesc de Borja, el terreno no està en zona zero per a fer alguna cosa. Tu no podies haver previst fer i entrar l'endemà a la pala. No, perquè el terreno no és tuyo, perquè l'edifici és de València, de la Generalitat de Conselleria. I perquè fa una setmana ja hi ha malalts. Quan tu vas a reclamar el terreny per a poder fer, t'han de dir, però està vacío? No, doncs quan està vacío, vuelva a Madrid i me lo explica. Doncs a partir d'ara és quan s'han de prendre, per això es va fer el concurs d'IDSX fa un any. És a dir, tu ja tens el concurs, reclama el terreny, ja tingues el terreny, comença. Llavors, mentre tot això passa... Algú has de fer de dinamitzar el comerç? Ens queda un minut, Víctor, i el deixo per a vostè. No, molt ràpidament. Nosaltres hem posat tota la carn en la graella per tal de reactivar, primer comercialment una zona, en distintes activitats, com el mercadet que es va posar, conversant amb els comerciants, va estar l'altre dia el president Fabra per tal de posar tota l'agilitat a disposició dels comerciants, sobretot la Conselleria de Comerç, però aquesta és una qüestió que a nosaltres ens preocupa i com ens preocupa vam situar en l'eix del debat un concurs d'idees amb diversos projectes de molta qualitat, definitivament un va ser el guanyador i ara estem fent totes les gestions per tal de primer retornar el solar a que siga propietat municipal i a partir d'ahir poder dur endavant aquesta licitació d'un projecte que és importantíssim perquè tindrà espai comercial, tindrà usos sociosanitaris, zona verda, zona esportiva, i en definitiva es tracta de quant abans millor poder reactivar aquesta zona i poder ubicar una infraestructura que tira econòmicament del barri Roig de Corella, que és un barri importantíssim per a nosaltres. Doncs dit això, hem de posar punt i final, si hem agotat, com sempre, el temps massa de pressa. Senyor Palmer, un abraç, moltíssimes gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Senyor Pérez, bona nit. Bona nit. Senyor Víctor, a la faena. Moltes gràcies. Senyor Pericàs, un plaer tindre-lo així. Bona nit i tornem. Molt bé, i a vostès el que diguem sempre són els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.